Òmnium Cultural va presentar ahir la segona fase de la seva campanya Ara és l'hora, al Centre Pablo Picasso. La cita tenia lloc un dia després de la resolució del Tribunal Constitucional que suspenia la consulta prevista per al 9 de novembre i que va provocar concentracions de rebuig a la decisió davant dels ajuntaments catalans. En el cas de Viladecans, un centenar de persones es van reunir a la plaça de la Vila. La nova fase inclou el reclutament de voluntaris per tal de dur a terme una enquesta sobre la construcció d'un nou país als 3 milions de llars catalanes. Aquesta campanya el que volem és estendre realment a tothom que sàpiga que ell també pot opinar. I l'enfoquem de cara a que les persones no els volem convèncer de res. Volem que ells sàpiguen que poden opinar i els demanem la seva opinió, la que ells vulguin. L'anomenada Giga Enquesta s'iniciava ahir mateix a Martorell i es preveu que es dugui a terme al llarg d'aquest mes. Encara no hi ha data escollida per Viladecans, tot i que probablement sigui la tercera setmana d'octubre. Gràcies.